Òscar? No tinc diners. Mira la vaca negra. Has vist per què mouen tant la cua? Perquè espanten les mosques. També mouen les orelles, has vist? Ojo con el cable. No, Mira, que et pots enrampar. mira lo que pone en este cartel, mira. Mira, veus? Et pots enrampar. Fins i tot amb el bastó pots ser perillós.